És moment d'entrar a un laboratori de la ciutat amb la Maia Castanyer per mostrar-vos com la ciència treballa per fer-nos la vida més fàcil. Avui és el torn de l'Institut d'Intel·ligència Artificial, on veurem gossos robot driblant i marcant gols. La interrelació entre l'home i la màquina és cada cop més intensa, però cal seguir investigant i això és el que fan aquí, a l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial, amb l'ajuda de simpàtics robots com aquests. Som en aquest camp de futbol molt particular amb en Carles Sierra, vicedirector de l'Institut d'Investigació sobre la Intel·ligència Artificial. Bona tarda, Carles. Bona tarda. Explica'ns una mica, per què feu servir aquest camp de futbol tan especial, tan diferent? Bé, aquest camp, diguem-ne, de futbol en el que veieu aquests gossos que desenvolupen els seus moviments, és de fet, d'alguna manera, un camp experimental per provar una de les branques de la intel·ligència artificial com és l'aprenentatge automàtic, en què consisteix que els sistemes, en aquest cas gossos que són autònoms, que es desplacen al camp, puguin utilitzar la seva experiència en jugar partides, en aquest cas anteriors, en la resolució d'aconseguir gols, de driblar, diguem-ne, els oponents. Per tant, és un camp experimental per desenvolupar teories, algoritmes, programes que podem aplicar tant aquí com en altres àrees. Per tant, volem que aquests gossos, entre cometes, un ordinador en el futur, pugui prendre decisions basant-se en el passat, en el que li ha passat, experiències prèvies. És un dels objectius de la intel·ligència artificial, és a dir, reproduir aquelles capacitats que els humans tenim i que fem servir constantment en la resolució de problemes, i una d'elles és, òbviament, el que seria el raonament analògic, que es diu, el raonament a partir de l'experiència anterior. Quan hem resolt un problema de manera exitosa i tenim un problema que s'assembla a un problema anterior, el que fem els humans és intentar adaptar la solució que vam fer servir en aquell cas al cas actual. Això és el que els robots intenten fer a partir de jugades que han tingut èxit, que han acabat en gol anteriorment, a partir de les posicions dels diferents robots del mateix equip i del contrari, intentar veure quina és la passada que s'ha de fer en aquest moment per tornar a aconseguir gol. Què feu exactament aquí a l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial? Bé, a l'Institut tradicionalment hi ha hagut, podríem dir, tres grans àrees de recerca. Una seria l'aprenentatge automàtic, del qual estem veient aquí un dels prototipus. Una altra seria els fonaments lògics, formals, matemàtics de la intel·ligència artificial. I una altra que seria la intel·ligència artificial distribuïda, el que moltes vegades anomenem sistemes multiagents, la intel·ligència social. La intel·ligència en la qual no només hi ha una intel·ligència artificial, sinó que n'hi ha moltes. Això d'alguna manera també ho representa, i que moltes vegades no només hi ha intel·ligències artificials interactuant entre elles, sinó interactuant amb humans també, amb societats mixtes. De manera que entre els humans i els programes intenten resoldre de manera cooperativa els problemes als que s'hagin d'enfrontar. Això ja és present ara mateix, en alguns casos, no? No és només ciència-ficció. No és només ciència-ficció. En aquest institut, per exemple, s'han desenvolupat algoritmes per negociació automàtica, que s'estan transferint a les empreses avui dia. Parlem també d'aquest projecte que teniu, en el qual intenteu esbrinar de quina manera poden els robots, les màquines, reproduir música de manera com ho fan els humans, de manera virtuosa però no perfecta. Sí, això és un dels temes que també ha funcionat molt bé en el nostre institut. Això que esmentaves és un projecte, és una línia de treball en la qual el que s'intenta és que un músic novell, que no juga d'alguna manera o que no toca d'una manera molt expressiva, es millori de manera automàtica el resultat de la seva performance, podríem dir. S'ha fet amb saxo, per exemple, tocant una melodia d'una balada, i que aquesta melodia, un aprenent la toca de manera inexpressiva, el senyal d'aquesta actuació, utilitzant també experiència anterior, és a dir, peces similars tocades per grans músics, com modular, com canviar el senyal perquè soni molt més expressiva. Per exemple, alegre, perquè sembli trista. I això s'ha aconseguit, va tenir molt d'èxit aquest prototipus i funciona de mar de bé. Hem parlat molt de la ciència-ficció, però com serà en el futur la relació entre els robots i els homes?
Bé, jo penso que camina bé, com tota tecnologia, camina bé o camina malament, depèn de l'ús que en fem, òbviament, no? Però vull dir, jo penso que hi ha unes perspectives fantàstiques. Una dels camps de batalla on la intel·ligència artificial penso que pot tenir molt d'èxit en el futur és el que s'anomena la web 3.0 i està relacionat una mica amb això que deia abans de la negociació automàtica. Tinguem un sistema automàtic, una mena d'intel·ligència social que permeti que aquests programes posats a disposició els uns dels altres es puguin combinar de manera intel·ligent per donar solucions complexes a problemes complexes. En qualsevol àrea que ens puguem imaginar, en la qual cadascú aporti com un granet de sorra i que d'alguna manera l'escultura sigui construïda a partir d'intel·ligències que posin els components conjuntament. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-nos-ho explicat tan bé i tan ràpidament. Gràcies. Gràcies a vosaltres.